dos de pobles veïnes, que ja sabeu que la comarcalitat és el que més ens importa i és una manera de donar una mica de presència, però no hem volgut donar un caire polític a la fira perquè no l'ha de tindre, sinó un caire comercial i festiu. Bé, dit això, voldríem començar a explicar una miqueta en aquesta legislatura el que hem fet durant aquests 4 anys, que és la primera vegada en la vida que una corporació inaugura 5 vegades seguides una fira, quan li toca una per any. Ha sigut una cosa, el canvi de dates ens va permetre doncs, fer fins 5 fires i que per una volta també les mateixes dames inauguressin dos vegades una fira. És una mica el que queda d'anècdota. Sabem una vegada més que la fira la van deslocalitzar tant de dates com de lloc. Considerem l'equip de govern i la resta de partits polítics de l'Ajuntament, els fileros i els comerciants, que ha sigut un èxit. Enguany ens ha respectat fins i tot el temps, perquè portem dues edicions que dissabte ha sigut molt durs. Enguany disposem de 30 i algo parades d'estats de proximitat i quasi 25 expositors de vehicles, de maquinària industrial i de tractors. Considerem que la fira està molt consolidada i esperem que se perllargui en el temps i se perllargui també en aquestes dates perquè és el que toca. Cal agrair també la regidoria d'obres i serveis, que mai se li ha dit, però durant aquestes dates li robem tota la gent, la col·lapsem aquí i és un agraïment perquè bueno, sense ell tampoc no es podria fer. El recolzament que hem tingut des d'Enric des del primer moment que jo li vaig plantejar la idea com la volíem fer. Festes també ho va acceptar, ha sigut un treball d'equip, encara que s'ha visualitzat una mica més en mi, però una persona tot sol no fa res, segurament en altres. Dit això, només cal dir que avui ja va ser una inauguració una mica light per el tema en què estem. Ara parlarem amb també farà dos centis, si parla molt, doncs també li dieu que talla, ja li farem una senyal, que li agrada. I agrair a la Caixa Rural, a la Unió, a la resta de Consell Local Agrari, que també, perdona, també participa molt i col·labora molt en altres en l'organització d'aquesta fira. Tenim també la cofradia de pescadors, que també la ve per allí, i a Cocenfe també està per ací, per tant, ara parlarem amb el alcalde, tallarem la cinta i passarem a inaugurar per una volteta per tots els estants, ja anem veient una miqueta el que hi ha, i vos acomido bueno, que vingueu enguany i durant anys successius a veure el que és la nostra fira. Jo no tinc una perspectiva tan elevada com Jordi Moliner de la fira, tinc que baixar el micro un poquet. En primer lloc, vull felicitar-lo a ell, és a dir, és veritat el que ell ha dit, que una sola persona no fa les coses, però n'hi ha que dir que des del principi la voluntat i la visió que des de la regidoria d'Agricultura i Medi Ambient es va tindre de que n'hi havia que donar-li un altre aire a la nostra fira i que era una fira amb molta tradició però que també languidecia un poquet, pues, n'hi ha que dir que per això des de tots els altres sectors de l'Ajuntament pues, va tindre el nostre recolzament, pues, igual que el canvi que es va fer allí de la carpa de festes de l'envelat allí al port, en fi, totes aquestes coses crec que milloren el que s'ofereix a la ciutadania. Vull també donar les gràcies al Consell Local Agrari i per supost a les persones que han tingut avui la deferència de vindre a acompanyar-nos, els alcaldes de les zones dels pobles d'alrededor, encapçalats com sempre pel diputat Evaristo Martí, tinc que dir que ens hem sentit sempre molt ben acollits en totes les seues, també en tots els seus actes, i aquí també està Ruth, de Càlids, etc. Volem també donar les gràcies a la Unió de Llauradors, a Ramon, que també és un prejubilat, però crec que ha fet molt per la comarca i per l'agricultura valenciana. Moltes gràcies, Ramon. A la Caixa Rural, que sempre tenim aquí en apoyo a aquestes qüestions. Jo crec que 4 anys després, el bonic que seria dir, tot ho han fet veritat, però en aquesta ocasió s'ha fet molt bé el canvi de la fira. Crec que l'espectacular augment dels expositors, la quantitat d'activitats que es fan relacionades en la fira, demostren el que hem dit sempre, nosaltres apostem perquè l'agricultura tinga vida i es mantinga al territori. Un territori en el qual la mar i la costa no pot viure sense la intercomunicació de tots els pobles i de totes les persones que viuen a l'interior tan buidat de la nostra província. Per tant, quan tots els anys inaugurem la fira d'agromoció, estem pensant que l'agricultura té futur, que volem que n'hi hagi aquests joves que continuen al territori, que hem de lluitar per polítiques locals, espanyoles, europees, que afavorisquen el que els nostres i les nostres agricultores tinguin futur,
i també a tots com a consumidors, pues també el recolzar i donar suport als productes del territori i als productes de proximitat. Esta és la posició que defenem sempre des de l'equip de govern de Vinaròs, de manera que ja no ens provem més la palissa i diguem que anem a disfrutar, perquè com ha dit el regidor, no tots els anys han tingut un any, una hora tan bona com la que tenim avui. Moltes gràcies. Ha sigut allà.